La Fundació Drissa és una entitat sense ànim de lucre creada l'any 1999 per l'Institut d'Assistència Sanitària i dos empresaris, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones amb problemes de salut mental a través de la inserció laboral i l'habitatge. Per crear llocs de feina, la Fundació gestiona diferents línies de negoci, serveis de jardineria i forestal, serveis de pintura i neteja i agricultura ecològica, una activitat de cultiu, transformació, venda de productes i càtering que comercialitza sota la marca Biodrissa, amb botigues al Mercat Municipal de Girona i al barri vell de la ciutat. Actualment, Drissa disposa d'una plantilla de més de 150 persones treballadores. Prop del 80% són persones amb problemes de salut mental. L'entitat, avalada per l'expertesa d'aquests 25 anys d'experiència, ofereix al teixit empresarial un servei integral i global d'orientació, selecció, intermediació, acompanyament i assessorament en la incorporació de professionals amb un problema de salut mental a l'empresa. La Fundació ajuda l'empresari en l'acompliment de la Llei General de Discapacitat o mesures alternatives, alhora que facilita el seu progrés en la responsabilitat social empresarial. També posa a disposició pràctiques dirigides a la consolidació de la contractació futura i ofereix formacions a mida. La tasca de la Fundació Drissa, en l'àmbit de la inserció laboral, inclou el suport en l'acreditació de les competències professionals de les persones treballadores i la seva orientació quan aquestes ja estan ocupades en relació amb la seva trajectòria i objectiu professional. Segons declaren les empreses amb les quals Drissa ha gestionat ofertes de treball, el 100% continuaria col·laborant amb la Fundació. El bagatge de la Fundació en la salut mental a la feina li ha permès consolidar amb èxit el programa anomenat Promoció i Prevenció de la Salut Mental a la Feina, amb què l'entitat posa a disposició de l'empresariat un equip expert en l'assessorament, les activitats i la formació personalitzada necessàries per prevenir i gestionar la salut mental dins les organitzacions empresarials. Per a empreses socialment responsables, saludables i compromeses amb la salut mental.